Objectiu de Desenvolupament Sostenible 1. Fi de la pobresa. Hola, mireu, aquí darrere hi ha un arbre que és meu, és propi, és una propietat. Però d'on ve la propietat? Doncs ve perquè l'he plantat, perquè l'he comprat, perquè és una herència. No, però em refereixo no a aquesta propietat, sinó a la paraula propietat. Anem a veure d'on ve propietat, d'on ve propi. És curiós, no? Mireu, en indoeuropeu, la llengua que ha donat origen a les llengües llatines, germàniques, etc., hi havia una paraula que era prei, i prei volia dir estimar. I com arribem a propietat? Doncs mireu, molt senzill. Resulta que aquest prei, quan va passar al llatí, li van posar un pro a davant, i d'aquest pro prei va passar proprius, i per tant propi, i de propi propietat. Per tant, allò que és propi, d'alguna manera ve d'allò que tu estimes, d'allò que per tant t'has fet teu perquè ho estimes. Per tant, té aquest sentit, diguem-ne, positiu. De fet, ho entendrem més encara, aquesta evolució, aquest sentit que ha passat d'aquest prei estimar en aquest proprius propi, si pensem com aquest prei indoeuropeu ha evolucionat en les llengües germàniques. Mireu, en les llengües germàniques, una de les línies d'evolució ha estat precisament que en aquesta P en les llengües germàniques ha passat a F i per tant ha passat a friges, bueno, en definitiva, el que en anglès avui seria free, lliure. Per tant, el canvi ha estat també prou gran, prou important. Com ha estat aquesta evolució? Doncs molt senzill, quan en aquestes tribus nòrdiques o germàniques es referien a la seva gent, a la gent que formava part del seu clan, de les seves tribus, deien que eren la seva gent estimada, que eren la seva gent benvolguda. I aquesta paraula, aquest prei aplicat a la seva gent, només era pel seu clan, no era per altres clans, per estrangers, per romans, per esclaus, per serfs. Per tant, va acabar havent-hi una confusió en referència a aquests estimats, la paraula que volia dir estimats, amb lliures, perquè la gent de la seva tribu eren els lliures. Aquesta paraula no s'utilitzava per referir-se en els seus serfs que poguessin tenir, encara que fossin del seu entorn familiar, però aquests ja no tenien aquesta paraula. Per tant, la paraula free, lliure, en anglès, prové també d'aquest estimar, igual que propi o propietat. Però deixeu-me encara que digui que en llatí, per referir-se a la canalla, es feia servir la paraula liberi, que liberi vol dir lliures. Per tant, també hi ha una relació molt intensa amb el que feien aquestes tribus germàniques. És a dir, en aquest cas no era per referir-se a tot l'entorn familiar, però sí als nanos, els deien els lliures. Per tant, per diferenciar-los dels altres nanos, d'altres tribus, estrangers, etc., o fills d'esclaus, per exemple, que no eren lliures. Per tant, aquest és l'origen de la propietat, que en definitiva és prou positiu si pensem que ve no tant d'allò que tu posseeixes, sinó que ve d'allò que tu, etimològicament, en el sentit original, d'allò que tu estimes. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!